Benvinguts a aquest programa. Ara us oferirem algunes imatges que hem fet, algunes imatges del que hem fet durant el dia en el taller de televisió. És la primera vegada que hem utilitzat càmeres de vídeo i micròfon, però en general ha resultat molt interessant i divertit. Què passa, doncs? Que algú va passar per aquí? Això que queda com un fantasma. Veiem coses que no hi són. Hi ha molts objectes, com els de la taula, que en realitat eren experiments científics. Estem en el Museu del Cinema en Girona i som uns alumnes que estem seguint un projecte que es diu Escoles en Xarxes i estem seguint els diversos tallers. Hola, estem aquí amb la Sònia, la guia del museu, i li volíem fer unes preguntes. Ens podries dir dos motius per el que la gent hauria de visitar aquest museu? Sí, i tant. Bé, motius n'hi hauria moltíssims, però potser els dos més importants serien com a col·lecció. És la col·lecció més important que hi ha en aquests moments a Espanya, per tant també és l'únic museu que tenim d'aquestes característiques, i a part d'això, doncs, per potser entendre una mica d'on ha sortit aquest fenomen del qual doncs, anomenem cinema, una mica tots els espectacles previs fins a arribar a aconseguir el cinema. Això és una de les coses que hem fet durant el dia. Nosaltres ens ho hem passat molt bé. Esperem que vosaltres també. I acomiadem el programa despedint-nos amb un vídeo més del taller. Gràcies. Hola, em dic Jonathan. Ara us oferirem unes petites imatges sobre el que hem realitzat durant tot el dia amb les escoles en xarxa. Molt suau. Vostè coneix alguna llegenda típica de Girona? Llegenda típica? Bueno, sí, alguna cosa. Pot explicar-nos-la? Aviam, quina t'explicaré ara? Aviam. És que és una miqueta complicat ara aquests moments, m'agafeu així, no? Aviam. Bueno, sabeu el típic, mira, us diré el més típic, el cul de la lleona. Sabeu quin és? No? Bueno, hi ha una lleona que està enfilada i diu que s'hi ha d'anar, s'ha d'enfilar, fer-li un petó a darrere, i llavors diu que es torna a venir a Girona. No. Me dic Fina. Fina? Me dic Fina. Eh? He estudiat música al conservatori quan era petit aquí a Girona, i això doncs, després m'ha servit per doncs, poder enfrontar-me a musicals quan m'han demanat doncs, de poder cantar o poder doncs, això. Fer un repte de teatre musical. Hola, bon dia. Em podria dir quin és el dolç típic de Girona? Els xuixos. Els xuixos. Els ha provat mai? Sí. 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 Que no van bé per la línia. Ah. Els hi ha agradat? Esperem que sí. Nosaltres ho hem fet amb totes les nostres ganes. Moltes gràcies i adeu-siau.